Volem una llei catalana per la igualtat, que pugui des de Catalunya donar un impuls més a la igualtat entre la dona i l'home. Una altra llei important, la llei de dependència. Una llei que ens ha d'ajudar a que les persones del nostre país que necessiten algú per poder viure amb dignitat el tinguin. Estem companyes i companys, voldria també de manera clara, nítida, com un clam del moviment obrer d'aquest país, situar la necessitat de que l'Estatut de Catalunya sigui plenament respectat pel Tribunal Constitucional. Ho hem treballat molt, molt. Potser hi ha gent que no ho sap, però nosaltres ho hem treballat molt. Hem patit per tenir aquest estatut. Sabem cada coma, cada paraula per què la volem. I no estem disposats a que ningú ens tregui el dret que tenim a desenvolupar plenament aquest estatut. Ha valgut la pena, i tant que ha valgut la pena, el sacrifici de tanta gent que arreu de Catalunya, de tanta gent que a les fàbriques ha defensat aquest estatut, ha valgut la pena i val la pena continuar aquest esforç i sobretot advertir al Tribunal Constitucional que després de l'elaboració de l'Estatut de Catalunya al Parlament, de la negociació al Parlament estatal i de la seva aprovació per part de les Corts Espanyoles, de la ratificació del poble català, aquest és un estatut plenament constitucional i és un estatut que ha de tenir plena vigència. I això ho volia deixar ben clar en un dia tan significatiu com és el 1er de maig, en un dia i en una data tan important per nosaltres. Volem convertir també aquest 1er de maig en un clam contra els salaris baixos. Massa temps ens hem cregut tots plegats la moto de que l'important només és treballar. Volem treballar per cobrar un salari digne, un salari decent, i un salari digne i un salari decent al dia d'avui passa per superar els 1.000 euros mensuals. Ens proposem que cap conveni col·lectiu estigui per sota dels 1.000 euros mensuals. Ens proposem que la negociació col·lectiva ens apropi al salari europeu, a aquest salari europeu que ja hauria d'estar i hauria de ser el salari mínim, que seria el 60% del salari mig. Però mentrestant, a través dels convenis hem d'aconseguir que l'any 2007 sigui realment l'any que trenqui i que ens apropi al salari dels 1.000 euros. I us he de dir habitatges de lloguer. I en aquest sentit voldria felicitar els nostres joves, els avalors joves de la UGT de Catalunya per la seva iniciativa legislativa popular en aquest sentit. Un 1er de maig que ha de tenir presents les persones que han vingut al nostre país en els últims anys, els immigrants, i amb una fita molt clara: volem el dret a vot per tothom. Volem el dret a vot per les persones que han arribat en els últims anys al nostre país. És un dret de ciutadania. No hi ha ciutadania si no hi ha dret a vot. Instrument aquests últims anys, l'acord estratègic, però l'acord estratègic necessita un nou impuls, sobretot per lo que fa referència a les polítiques educatives, sobretot per lo que fa referència a la formació professional, per lo que fa referència a la necessitat de regular la formació professional i arribar a un gran pacte nacional per l'educació superior. Problemes de mobilitat. S'ha parlat molt dels aeroports. Jo avui vull també reclamar aquí, a la plaça de la Catedral, el 1er de maig, el traspàs dels aeroports al govern de la Generalitat de Catalunya. I en concret, volem que l'aeroport del Prat es converteixi en un aeroport d'abast intercontinental. No sé si un hub
o no un hub. En tot cas, volem dirigir, volem decidir des de prop, des de Catalunya, el futur de l'aeroport del Prat. Però aquest 1 de maig no podem oblidar l'escàndal que hem estat visquent amb el servei de Rodalies. Les Rodalies de Renfe són un escàndal i s'ha d'acabar amb aquesta situació que dia sí dia també la gent no es pot desplaçar. Per tant,